gol. Gol. Chao Hernández. El tercer. Gol de l'Ajax. Gol de l'Ajax.
Final d'aquest partit amb el marcador de Vallès Esportiu 2, EHC 4. L'EHC és el... Demanem la presència de la senyora Pilar Navarro, directora d'Esports d'Espanya d'ON, perquè faci l'entrega d'aquest xec als campions que ja estan celebrant. I per fer el lliurament del trofeu que els acredita com a reis d'aquesta competició, demanem la presència del senyor Xavier Dell, president de la Federació Catalana de Hockey. Ens acaben de fer la foto amb el xec. Ara sí, demanem la presència del senyor Xavier Dell, president de la Federació Catalana de Hockey, acompanyat d'Abel García, secretari general d'Esports, i Itziar Guerreros, representació del Club Egara, que fan entrega del trofeu de campions. Enhorabona a l'EHC, campions de la Superliga Catalana!